Let me say one thing. I am a Catalan. Bon dia, compatriotes. Al segon capítol de Recuperant el punt de vista català, lectures per resetejar el nostre cervell, la nostra forma de pensar, que ha estat sotmesa a colonització, us proposo de fer un passeig per l'obra de Xirinacs. Com sabeu, Xirinacs va ser un dels pensadors més importants del segle XX català i un lluitador per la pau i per la independència de Catalunya. Però en Lluís Maria Xirinacs no només es va dedicar a la lluita per la llibertat de Catalunya i del poble català, sinó que va desenvolupar tot un sistema filosòfic. Aquest sistema el va descriure en la seva tesi doctoral, el subjecte, i el va anomenar Globalium. M'agradaria compartir-vos també aquesta faceta d'aquest pensador tan important per la nostra nació, perquè crec que està oblidat i ignorat a propòsit per totes les elits que ens estan mantenint en aquest règim de submissió. I seria bo que estudiants de filosofia catalans o fins i tot estrangers treballessin sobre aquesta obra d'en Xirinacs i m'agradaria fer-vos un apunt que crec que val la pena conèixer i qui tingui inquietuds en aquest camp, doncs que ho investigui i en faci divulgació. La tesi que va escriure precisament durant el període que va restar a presó a Madrid el 1974 i període que comentarem amb el llibre L'espectacle obsessiu, que és el que comentarem tot seguit, va ser llegida el 19 de desembre de 1997 a la Divisió de Ciències Humanes i Socials, Departament d'Història de Filosofia, Estètica, Antropologia i Filosofia de la Cultura de la Universitat de Barcelona i va rebre una qualificació de cum laude. Només per fer-vos 5 cèntims, el resum d'aquesta tesi diu el següent. Aquesta tesi vol ser una aportació a la filosofia de la cultura humana i còsmica. L'arrel KL, indoeuropea de la paraula cultura, la mateixa de la paraula cicle, d'origen grec, enciclopèdia, enquiclopèdia, ensenyar en rodó, significa girar el terròs amb l'arada en l'agricultura o girar la pedra contra la pedra per tallar una destral. La cultura és rodona. Cal arribar a comprometre tots els homes, tota la realitat, no en situació d'hemicicle parlamentari tancat per la presidència, ans en cicle sencer o rotllana sardanística de germanor, o en el divers, on el divers sempre hi cap, on els oposats somriuen i es piquen l'ullet a distància, on floreix el coneixement i la pau de la festa de la vida. Lluís Maria Xirinacs d'Amians. En Xirinacs forma part d'aquesta tradició catalana de raonar sobre el món, sobre la vida, sobre la democràcia, sobre la llibertat. Cal recuperar l'obra dels nostres pensadors oblidats i arraconats per l'oficialisme imperant que és castellanitzant, i per això us convido a fer un petit passeig per l'obra, les cites i algunes intervencions d'en Xirinacs. Com el vídeo seria massa llarg si posés tot el que penso incloure, he decidit que faré un segon vídeo o fins i tot un tercer ampliant la qüestió de la traïció dels líders, i en aquest petit vídeo em centraré més en el llibre que volia comentar, L'espectacle obsessiu, i algunes cites importants de l'autor. Una frase que trobo molt encertada és la que diu
Cal lluitar contra el fort per deixar de ser febles i contra nosaltres mateixos quan siguem forts. Allà posa independència amb dos admiracions. Allà darrere, amb lletres molt grosses, posa independència. Allà hi ha una bandera catalana amb una estrella de 5 puntes, que és les 5 puntes de la independència. Moltes nacions d'Amèrica es van lliurar de l'estat espanyol amb l'estrella de 5 puntes de la seva independència. Encara queden nacions colonitzades a Europa, a Espanya. Nosaltres encara no tenim la independència. Aquesta assemblea unitària per l'autodeterminació saluda, en primer lloc, els que han patit recentment tortures a les casernes de la Guàrdia Civil. Pel fet tortures pel fet de lluitar per la independència de la nació catalana i per la justícia i la llibertat. I no oblidem tots aquells que resten empresonats per l'estat espanyol. Llibertat per tots ells, llibertat! Crema a Montjuïc la muntanya de les victòries i de les derrotes, dels herois i dels màrtirs, la flama contaminant de les Olimpíades mercenàries, les del poder i la mentida, les de la vilesa i els diners, la dels explotadors i els botxins del món. Fora amb ells! Brilla aquí a Ripollet, damunt dels nostres caps, l'estela al cor de les 4 barres. Brilla aquí a Ripollet, damunt dels nostres caps, l'estel al cor de les 4 barres, l'estel de la solidaritat i la noblesa, el de l'orgull de la persona lliure, el sí del poble lliure, el del treball i la fraternitat que ens guiï per sempre. Perquè qui que no fos un miserable acceptaria plegar-se sota l'himne de l'opressor, desfilar sota la bandera de l'ocupant, seguir ja vençut les petjades dels atletes sobirans. Ningú! Qui que no estigués ja mort ignoraria el despreci dels jerarques multinacionals pels pobres de la terra, la manipulació dels mitjans de comunicació al servei d'uns pocs, la corrupció de la necessitat de saber per la propaganda d'un imperialisme que fa de la cultura mercaderia. Ningú! Nosaltres també volem viure en una Catalunya en llibertat, però sabem que Catalunya, a la nació catalana de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, als països catalans, llibertat vol dir assolir la independència. Ens diran bojos. Penseu que si el boig persistís en la seva bogeria, un dia podria esdevenir savi. Persistim, doncs, en la nostra solidària, insubornable, justa bogeria. En Lluís Maria Xirinacs va ser un personatge molt controvertit i va tenir molts detractors fins i tot dins el camp suposadament catalanista independentista. En realitat va ser traït més pels seus, entre cometes, que pels enemics, perquè els enemics ja els tenim identificats, però el que no t'esperes quan estàs en un moviment d'alliberament nacional és que els companys de viatge et clavin ganivetades. I això una mica és el que li va passar a en Xirinacs i és el que ens ha passat al poble després del 2017, no? De fet, les persones que
van estar donant suport actiu a la lluita d'en Xirinacs, a les seves iniciatives, com les vagues de fam o la defensa presoners polítics. Totes aquestes entitats van demanar de presentar la seva candidatura a la nominació pel Nobel de la Pau. Bé, i ara passem a comentar el llibre L'espectacle obsessiu, diari de presó, volum 1 de 1974. Vaig aconseguir la tercera edició, me la va comprar ma mare, en una llibreria de segona mà. Ja sabeu que aquests llibres ara són difícils de trobar, fins i tot els llibres d'història que va escriure en Sol de Vila sembla que ja no es reediten i són bastant difícils d'aconseguir. Però bé, vam aconseguir aquest llibre, me l'he acabat i he quedat corpresa perquè descriu una ànima humana tan profunda i tan lúcida, no? Perquè era capaç d'analitzar tot el que estava passant i es va adonar que només podíem aconseguir resultats si lluitàvem junts, si deixàvem de part els partidismes, si remàvem tots cap al mateix lloc. Però bé, l'experiència ens diu que sembla que ens agradi repetir els mateixos errors, però bé, això no treu que no intentem conèixer què és el que va passar per no repetir-ho una tercera vegada. I d'aquest llibre, a part dels consells que en podeu treure de lectura, perquè en Lluís Maria Xirinacs apunta tots els llibres que va rebent, que es va llegint, els que va comentant, explica una mica com va el seu procés creatiu, la redacció del llibre que abans hem comentat, la seva tesi doctoral, no? Sobre el subjecte, la redacció també sobre investigacions sobre textos bíblics i també una gran part d'investigació que es feia ell, unes fitxes per anar seguint l'actualitat i tenir referències. I m'agradaria comentar-vos, doncs, fer-vos la lectura una mica del dia 19 de juliol de 1974, a l'entrada que l'autor fa de la pàgina 95, on molt lúcidament fa un comentari que ja ens dona una mica la direcció que prendrà el moviment d'alliberament nacional degut a aquesta qüestió de la intervenció dels Estats Units en els afers del reino, en aquell moment de la dictadura. Doncs diu així: 19 de juliol de 1974, divendres, acabo problemes i deures de sisè de bàsica. Deduïm que els devia fer per encàrrec a algun dels seus carcellers. Sensació general en tot l'hospital. Franco empitjora, complicacions gàstriques. Renuncia provisionalment en Joan Carles mentre estigui malalt, segons l'article 11 de la Llei de Successió. El primer acte de JC és la firma de l'acord amb els Estats Units. Consell de Ministres decisori. López Rodó, ambaixador a Viena. A la presó, càbales per a tots els gustos. Jo me n'he assabentat a les 14:45. Es torna a somiar intensament en indults i amnisties. Sembla que la millora, entre cometes, d'ahir fou per evitar un cop de dreta el 18 de juliol. 20 de juliol de 1974, dissabte. Segons els partes, Franco torna a millorar, però es parla de adenopaties. Hi ha un nerviosisme general que es fa molt difícil de trampejar. La gent no fa res, només espera, parla, tomba i gira qualsevol nova. La clínica està voltada de milers de policies, no pot sortir ningú. Mentrestant, Xipre sembla un polvorí de guerra mundial. Es diu que ja hi van Turquia, Anglaterra, URSS. Tot s'infla.
Aquest migdia he rebut un ram de roses vermelles del Lluís i la Joana. Bé, un altre fragment que també trobo interessant de compartir és el del 25 de desembre de 1974, dimecres. La segona part, el segon paràgraf d'aquesta entrada diu així: ha entrat a l'habitació meva el cap de servei Don Octavio. L'anomenen el superdemòcrata, entre cometes, perquè és el més liberal de tots. També n'és l'Àngel Unanue. Aquest diu: podria vostè entrar a l'habitació dels incomunicats uns torrons? L'altre fa evident que sí. I el director m'ha dit que el jutge militar no dona permís per llevar la incomunicació. Parla de la incomunicació als bascos Arruabarrena i Garmendia, detinguts a la presó amb en Xirinacs, però en règim d'incomunicació. Diu: nosaltres no hi podem fer res. Podria representar-nos fins a 6 anys de privació d'empleu i sou. Aleshores, jo he començat a cridar contra el jutge militar. 3 mesos! Estan preparant un judici monstruós, sense proves, falsificant declaracions. Don Octavio em reconeix que Garmendia està boig i no quedarà bé del cap, però contradient-se diu que això del judici que jo dic és ciència-ficció. I tornant-se a contradir, diu que creu que realment Garmendia ha confessat ésser l'autor de la mort d'un guàrdia civil. Garmendia ha perdut la memòria i només pot haver declarat això per suggestió i fora de control de si mateix. Un cap de galeria que entrà a la primeria, quan la policia social il·legalment l'estava interrogant aquí, a l'hospital, diu que el veié desfet, suat de cap a peus, amb les faccions totalment descompostes. La conversa ha continuat. He atacat els funcionaris que per por de perdre el sou no es juga mai res. És que aquests nois no em són simpàtics. Per què m'hauria de jugar res per ells? No és problema de simpatia. Vostè és enemic d'ells i ells de vostè, com jo sóc enemic de vostè i amic d'ells. Per això vostè no es juga res per ells. Ells han matat, respon el Don Octavio. Vostès també. I ells perquè vostès es fiquen a casa seva, mentre que ells no es fiquen a casa de vostès. Li contesta: això és molt relatiu. Vostè jutja bo el que jo jutjo dolent i viceversa. I en Xirinacs li retreu: quin sentit moral té vostè? Ells defensen el seu i vostès prenen el que no és seu. És ben clar això que és bo i allò que no ho és. Tota aquesta conversa, a crits, és presenciada per l'Àngel Unanue i Patxi Altuna, que han entrat a l'inici. I alçant encara més la veu dic: qui són vostès per agafar un home del seu país, portar-lo aquí a Madrid i retenir-lo temps i temps? Qui s'han cregut que són? Quedin-se a casa seva i deixin-nos en pau. Aquest no és el meu problema, és un problema de vostès. Dia vindrà que vostè o els seus fills els deportarem per força de la seva terra i nosaltres riurem i vostès hauran de callar. Don Octavio, fora de si, ha sortit d'una revolada de la meva cel·la. Es veu que no podia amagar el seu enuig, puig que altres funcionaris, més tard, encuriosits, m'han preguntat què havia passat. La conversa ha estat duríssima. Manta vegada ell m'ha dit que m'asserenés. Jo li feia: tinc cada dia 24 hores per asserenar-me i només avui 10 minuts per cridar. Crido i m'enfado perquè vull fer-ho. Vostès no es juguen mai res, només pensen en el seu sou. Si nosaltres no organitzem un escàndol, no acabarà mai aquesta incomunicació. Haurem de fer caure puntades de peu les portes tancades. Si sabem que faran això, els haurem de traslladar a l'ala de dones, que ja és buida. A migdia ha vingut amb una cara fosca. Tot oblidat? Un copet a l'espatlla. Ja estic serè. Bé, home, bé, no cal prendre les coses així. Ha marxat. Bé, veieu, no? El col·laboracionisme, l'acceptació de l'inacceptable per por a perdre el sou o per no posar-se en contra de qui té el poder de violentar-te la vida. Així és com funciona un estat imperialista, un estat sense drets, un estat que tota hora funciona igual. Bé, i aquesta primera part dels diaris de presó acaba amb el dia 29 de desembre de 1974, diumenge, i
a la segona part d'aquesta entrada diu així: aquesta nit, quan han tancat les portes, en el silenci i la soledat, arrecerat a la relativa protecció que dona una porta tancada amb pany i clau, des de fora, he preparat els papers oficials del dia 1, la carta franco-en-català ficada dins d'un sobre que tancaré, la instància que transcric a continuació i carta i instància dins d'un sobre tancat adreçat al director perquè cursi la carta de Franco i per notificar-li la vaga. La instància fa així en castellà. Bé, una mica explica la seva motivació per començar una vaga de fam i d'incomunicació i diu que a les 0 hores del dia 1 de gener, festa de la pau, en aquest any sant de la reconciliació de 1975, comença una vaga indefinida de fam i encems una vaga indefinida d'incomunicació amb els funcionaris, metges, capellans i monges d'aquest establiment i amb qualsevol altre representant oficial amb l'únic motiu d'obtenir amnistia per als presos, perseguits i exiliats per delictes d'intencionalitat política, excloent expressament qualsevol reivindicació carcerària. Veieu, no? Doncs com s'haurien de fer les coses i com no s'han fet. De fet, en Xirinacs és un exemple de coherència i d'idees clares. En Lluís Maria Xirinacs és, doncs, un exemple del líder que el nostre poble, el poble català, necessita. Per tant, us animo a investigar-lo, a conèixer-lo, a fer-ne difusió, divulgació i a comprar-ne els llibres per entendre com raonava i com entenia les accions que s'havien de dur a terme per aconseguir la llibertat del nostre poble. I en relació a aquesta qüestió de la llibertat, és molt interessant conèixer l'última part de la seva vida. Doncs Lluís Maria Xirinacs va decidir deixar-nos voluntàriament, va decidir quan i com. Va ser un últim acte de llibertat i crec que és admirable. Crec que poques persones poden dir que són capaces de fer-ho, però ell ho va fer i ens ha deixat un testimoni també escrit que us llegiré tot seguit, però abans volia comentar-vos que fa poc va sortir la pel·lícula 6 nits d'agost. Jo encara no l'he pogut veure, però si algú de vosaltres l'ha vista, doncs que deixi algun comentari. Bé, l'actor principal que fa el paper d'en Xirinacs és en Manel Barceló i en una de les entrevistes que ha concedit, la que li va fer el diari Ara, comenta el següent, en Barceló. Els nostres polítics són els primers que han bandejat la figura, perquè amb el seu compromís deixa molta gent amb el cul a l'aire. Ell sí que s'arriscava i anava fins a les últimes conseqüències. Va ser un exemple que encara molesta els polítics, afirma Barceló. Per això, tant ell com Alarcón esperen que la pel·lícula serveixi per donar a Xirinacs un reconeixement i que animi les generacions més joves a investigar-lo i a recordar-lo. L'escrit que en Xirinacs va deixar abans de dur a terme aquest acte de sobirania és el següent, us el llegiré, us el compartiré perquè val la pena conèixer-lo, i diu així: he viscut esclau 75 anys en uns països catalans ocupats per Espanya, per França i per Itàlia, des de fa segles. He viscut lluitant contra aquesta esclavitud tots els anys de la meva vida adulta. Una nació esclava, com un individu esclau, és una vergonya de la humanitat i de l'univers. Però una nació mai no serà lliure si els seus fills no volen arriscar llur vida en el seu alliberament i defensa. Amics, accepteu-me aquest final absolut victoriós de la meva contesa per contrapuntar la covardia dels nostres líders massificadors del poble. Avui, la meva nació esdevé sobirana absoluta amb mi. Ells han perdut un esclau. Ella és una mica més lliure, perquè jo sóc amb vosaltres, amics.
Lluís Maria Xirinacs, 6 d'agost del 2000.